El procés d'innovació és una cursa de fons. El camí des de la presentació d'idees fins a la seva posada en marxa a l'organització s'acostuma a expressar gràficament amb un embut a través del qual es filtren les idees i els projectes que s'hi presenten. És el que s'anomena l'embut de la innovació, que es divideix en 6 fases. La primera és el banc d'idees, en què es recullen les aportacions realitzades per les persones de l'organització. En aquesta fase és important aprofitar la intel·ligència col·lectiva de l'equip i facilitar que les propostes flueixin lliurement. Després de recollir les idees proposades pels professionals, en una segona fase aquestes propostes s'avaluen a partir de criteris com ara l'alineament amb els objectius i reptes de la institució, el grau de novetat o la rellevància. Algunes de les idees avaluades es prioritzen segons el seu potencial innovador. Aquestes idees passen per una fase de formulació de projecte bàsic i a continuació són avaluades pel comitè executiu de l'ICS, que, si escau, constitueix el portafolis del projecte. Aquests projectes prioritzats es preparen per implementar-se en una fase pilot. En aquesta quarta etapa, els criteris de selecció són més de seguiment que no pas d'avaluació. Encara que totes les iniciatives que han arribat a l'estadi de portafolis de projecte tenen l'encàrrec de preparar-se per la fase pilot, a la pràctica no totes s'acaben implementant. La cinquena fase consisteix en l'avaluació de l'impacte dels projectes que s'adequa a les característiques de cada un d'ells a partir dels criteris definits en cada cas. Finalment, se selecciona el projecte que demostra ser viable i s'implanta i es dona a conèixer a tota l'empresa. Com més idees presenten els professionals, més probabilitats hi ha d'obtenir propostes innovadores que es puguin posar en pràctica. I així, amb el talent dels professionals, podem millorar l'organització.